Situada en el centre neuràlgic de la comarca de la Ribera d'Ebre, el terme municipal és un dels més reduïts entre els seus veïns, vora 16 quilòmetres quadrats. Pel fet natural de trobar-se a la vora del riu Ebre, al marge esquerre i també en el cor de la comarca, Móra la Nova pot oferir un esplèndid enllaç comunicatiu que estén vies cap a totes les direccions possibles amb l'avantatge de tenir l'estació més important entre Reus i Casp i que enllaça amb Barcelona i Madrid. Bé, doncs Móra la Nova compta com a principal atractiu turístic amb el Mas de la Coixa, és un alberg que era un antic edifici emblemàtic del municipi, es va restaurar i ara és un alberg dins de la xarxa d'albergs de la Generalitat. I com a atractiu turístic lligat al Mas de la Coixa tenim el Centre d'Interpretació del Ferrocarril, que és el museu important que tenim aquí a Móra la Nova. El Mas de la Coixa és un dels edificis més emblemàtics de Móra la Nova, tant històricament com actualment, ja que és el centre turístic, podem dir, un dels centres turístics que té Móra la Nova en quant a allotjament a gent, no? Pertany a l'Ajuntament i està dins de la xarxa d'albergs de la Generalitat de Catalunya. Els serveis que ofereix, doncs, és el d'allotjament, amb els seus àpats. Estem dins de la xarxa de la Xenescat, dels albergs socials de joventut de la Generalitat, i llavors tenim diferents programes, com és l'Estiu Esteu, amb les colònies de la Generalitat de bàsquet i d'handbol, o Vacances en Família, que també és un projecte també de la Generalitat, per a les famílies amb nens menors de 18 anys. I l'altre projecte que tenim és una eina al servei de l'escola, que és doncs, dedicat a instituts, escoles i crèdits de síntesi a l'ESO. Podem dir que Móra la Nova ha estat un enclau ferroviari d'importància estratègica a nivell estatal i ha degut el seu creixement i prosperitat al ferrocarril. El Centre d'Interpretació del Ferrocarril de Móra la Nova és un espai interactiu multimèdia que aproxima els ciutadans a la realitat històrica dels anys de la línia dels directes, tan fonamental per al desenvolupament econòmic i social de la zona i tan il·lustratiu a nivell pedagògic, documental i patrimonial. Doncs el Centre d'Interpretació del Ferrocarril de Móra la Nova és un al·licient més turístic que té la vila. En realitat consisteix en un seguit d'instal·lacions que l'Associació de Preservació del Patrimoni Ferroviari Industrial han posat en valor i que són visitables. En concret, ara el Centre d'Interpretació, si algú ens ve a visitar, la visita consta d'una visita guiada que dura aproximadament un parell d'hores i s'hi pot veure doncs, la part museïsada de la Torre de l'Enclavament, que és un edifici antic de l'estació i que va ser completament rehabilitat i obert al públic l'any 2010. També es pot veure en un espai exterior el pont giratori i després la visita es completa amb la cotxera del tren turístic, que és on estem fent les tasques de posada en valor dels vehicles que formaran part d'aquest tren turístic i que, mentre el tren encara no funcioni, doncs és visitable dins, diguéssim, de l'entrada del Centre d'Interpretació del Ferrocarril. Miquel Esteve és un escriptor força reconegut a les Terres de l'Ebre i, com no, a nivell comarcal a la Ribera d'Ebre. La seva carrera literària ha estat iniciada a Móra la Nova i destaca Racons del mateix poble per la inspiració amb l'escriptura dels seus llibres, racons visitables per tot tipus de turistes amb interès per la literatura i que vulguin veure la relació que tenen els llibres amb els espais. Bé, Móra la Nova té racons molt bonics, Roger. De fet, a mi sempre m'ha agradat molt el voral de riu. Jo penso que de fet, els pobles ebrencs, si algo ens caracteritza és per aquest eix vertebrador de la Ribera d'Ebre, que justament és el riu Ebre, no? I Móra la Nova té unes aguardades precioses. Té, a més l'embarcador, que és molt bonic. Té tot un passeig de xops,
Té tot un passeig de canyars molt bonics, no? Que a mi, per exemple, són llocs que m'agraden moltíssim. Però alhora també hi ha una cosa que és molt bonica i és el contrast, no? El contrast orogràfic, no? I el contrast de natura. I és que quan t'allunyes una mica del riu, aleshores hi entres una mica doncs, a l'interior, a la muntanya, cap a Tivissa, d'Armós, doncs també tens doncs, aquell paisatge tan xulo, no? De les vinyes, dels fruiters, que a poc a més se van fent eixorcs, se van fent d'alguna forma més... més pobres d'aigua, perquè necessiten menys necessitats d'aigua. Jo crec que és un atractiu turístic que és important, no? Perquè doncs, aquí doncs, si venen amics, no? Que tenen fills, pots anar allà a prendre doncs, una copa en un d'aquells bars i a més els nens jugar amb aquella gespa, en aquells columpis... és un lloc que té el seu encant, no? Amb la passarel·la. I li dona una visió de poble modern, però és que alhora després tenim el Museu del Ferrocarril, que és fantàstic. Doncs Móra la Nova, si bé té els seus orígens en els llaguts de gra, no? Que hi havia doncs, en baix, no? No fem història, no? A l'antic carrer Major, que era doncs, on hi havia les cases grans, no? I pairals aquí de Móra, i en el Mas de la Coixa, després va ser l'estació, no? El món ferroviari qui realment va donar pedigria en aquest poble, no? I el Museu del Ferrocarril recull una mica aquesta essència nostra com a poble, però alhora està molt ben muntat, molt ben dissenyat per part de la gent que ho ha fet, el Jordi i tota aquesta gent, perquè d'alguna forma doncs, veus, no?, i respires aquesta història. Móra la Nova ve d'un passat de 500 anys d'història, quan els primers pobladors van establir de forma permanent la seva residència en aquesta banda del riu. La segregació i la independència arribaren l'any 1830 per gràcia del monarca absolutista Ferran VII. D'aleshores ençà i amb gran empremta que suposa l'arribada del ferrocarril l'any 1891, Móra la Nova no ha deixat de créixer i d'avançar. Com a elements turístics, bueno, es pot passejar pel parc 26 d'octubre, que porta el nom de la fira, que és quan celebrem la fira, l'octubre. Podem passejar tranquil·lament pel costat del riu a l'embarcador, podem visitar l'església, que també és de construcció moderna, que està situada al costat del parc, podem passejar per la nostra ermita de Sant Pau, podem trobar l'escola d'arts, que de les Terres de l'Ebre només n'hi ha tres, a Móra la Nova n'hi ha una, entre les comarques que ens envolten no n'hi ha cap més, i tenen una façana molt cridanera, fan murals pel poble, vull dir que anem passejant pel poble i trobem petites coses també de l'escola d'arts. Bueno, és un poble petit, acollidor, al costat del riu Ebre, tranquil, i qui vulgui activitat en pot visitar moltes de coses, no? Vull dir, esteu convidats a venir.